S'han dit i s'han escrit moltes teories sobre el perfil psicològic de l'autor confés de la massacre de Noruega, Anders Breivik. El 22 de juliol, després d'haver fet esclatar un cotxe bomba davant del Ministeri d'Energia d'Oslo, se'n va anar a matar totes les persones que va poder a la illa d'Utoya, on més de 500 joves estaven reunits en un campament d'estiu. Breivik en cap moment s'ha penedit de les seves accions sagnants, el seu advocat s'ha afanyat a dir que està boig i alguns defensors de les ideologies extremistes l'han desvinculat immediatament de la seva possible influència. Avui a l'Espai l'entrevista del 324 ens acompanya el psiquiatre Antoni Bulbena, director de l'Institut de Neuropsiquiatria i Addiccions de l'Hospital del Mar de Barcelona, per donar-nos el seu punt de vista i fer-nos les explicacions científiques sobre la personalitat de l'assassí de Noruega. Hola, benvingut. Moltes gràcies, aquí estem. Doctor Bulbena, amb el que ha transcendit fins ara del perfil de Breivik, vostè pot dir que aquesta persona està boja? Té algun trastorn psiquiàtric? Bé, sense haver-lo entrevistat és una mica difícil fer això, però hi ha una sèrie de trets de personalitat que realment corresponen a una persona que té, doncs, en tot cas, un pensament que està esbiaixat i que té unes dificultats en percebre unes coses, té una dificultat per percebre l'empatia, té una afecció per un tipus d'ideologia molt tancada i que, a més, no té sensació de culpa, no té vergonya. És a dir, hi ha un conjunt de coses que tant biològicament com a nivell de personalitat semblen indicar que és un trastorn important. Això clínicament sembla que és així. Una altra cosa seria la valoració moral o ètica del tema, que és un altre registre, però clínicament hi ha indicis per pensar que té una personalitat molt trastornada. De fet, això que no se n'hagi penedit és un símptoma clar dels psicòpates. Estaria dintre del perfil dels psicòpates? Sí, això que en diguem psicòpates, que, com deia, cada cop tenim més, no només la descripció, sinó que sabem que hi ha zones del cervell que treballen més o menys. I les persones que tenen aquest perfil psicopàtic és curiós que la zona que té a veure amb la culpa, que té a veure amb el copsar el patiment de l'altre, aquestes zones realment estan molt més esmorteïdes en aquestes persones i per tant poden fer coses sense ni percebre culpa ni percebre el patiment de l'altre. Això els fa que poden ser en aquest sentit molt bons per fer algunes activitats, però en canvi molt perillosos quan es dediquen a altres. I això sí que correspon a un perfil de personalitat que evidentment, en aquest cas ha sigut realment devastador. Potser reforçaria també això que ens està dient, que el que ha transcendit dels joves que malauradament van haver de patir aquest acte sanguinari, sangolent de Breivik, deien que amb la fredor amb la que actuava, que no s'immutava, o sigui, que cap mena d'emoció, cap mena de sentiment. Sí, aquest seria poder el defecte més important que el clàssic psicòpata té, és a dir, la gran dificultat o la impossibilitat de tenir de copsar si l'altre està patint o no, i per tant només funciona a l'aspecte aquest mental de la memòria que té a veure amb el complir una missió. Solen ser persones que, a més, són rígides i tenen algunes missions que complir i, per tant, no estan realment matant a ningú per ells. Estan complint una missió que és tan important que estan eliminant allò o aquells que no representen aquesta missió. O sigui que, en realitat, es podria dir que, més que no notar això, és que estan complint, o sigui, estan cofois de complir aquesta missió. La qual cosa, clar, fa que per un observador que té aquestes emocions intactes li és molt difícil d'entendre, però a efectes d'ell, ell està convençut segurament que està complint una missió molt important. Això és realment una patologia perquè, més que ser un defecte de més a més, és una gran dificultat de notar coses relativament elementals. Ell portava molts anys preparant-se per cometre aquesta massacre. Sap que va penjar a internet un manifest escrit amb el títol 2083, no cal ni que fem propaganda del que va escriure, però on mostrava la seva ideologia, on explicava com es poden fer bombes amb fertilitzants. A més, ell, que potser també seria una característica, no sé, d'aquests perfils trastornats, que surt amb diferents fotografies disfressat amb diferents uniformes i amb diferents actituds. Tot això seria també un deliri? Sí, perquè la part del psicòpata és aquesta dificultat de sentir. Ara, hi ha una altra part d'aquest noi que crida l'atenció, que és aquesta part que en diem el tipus de personalitat paranoide. És a dir, que és un tipus de persones que són molt rígides,
que tenen o sigui, que no escolten els criteris dels altres, són molt desconfiats i donen molt de valor a l'opinió negativa dels altres o al valor dels altres. Per exemple, quan explica que tenia amics musulmans però que ràpidament va detectar que estaven sent antinoruecs, és a dir, tenen una gran capacitat per notar la potencialitat negativa de l'altre i per tant es posen en defensa. També tenen aquests judicis erronis passionals, és a dir, que tenen la sensació de que hi ha injustícies, de que s'ha de fer una obra, s'ha de netejar el món. Són persones que tenen una ideologia a priorística que fa que no escolten res i van incorporant sospita sobre sospita. Davant d'una realitat no estan escoltant, sinó que estan confirmant el que ells creuen que està passant. En una conversa estaria conversant amb ell i només li quedaria allò que confirma que hi ha alguna cosa negativa. Parla del món, parla d'Europa, i allò que un dirigent diu o que deixa de dir ja és una cosa que confirma la seva sospita. És un pensament circular que va confirmant cada cop la sospita. No és un pensament que aprengui, o sigui, no escolten. Això, si a més a més li posem la culpa als altres, si posem l'atribució de la causalitat negativa als altres, ja tenim el que és el pensament paranoide, és a dir, negació d'unes realitats, pensament fanàtic molt dirigit, no acceptar cap crítica, no acceptar cap tipus de reconsideració i identificar un dolent. No oblidem que el pensament aquest paranoide és un tranquil·litzant, un que té dubtes, un que té dificultats en passar el mes, que té dificultats en viure. Si de cop trobes el dolent, et calmes. I clar, això és el problema del pensament paranoide com del pensament fòbic. És a dir, que en el fons és un mecanisme tranquil·litzador que hi ha persones que si queden aquí es queden atrapades en aquesta mena de trampa. Calmes, aparentment... I on se'n dona compte? On se'n dona compte quan entra en aquest cercle? De que... Si un és saludable, si un té una mica de comunicació i és una cosa a recomanar, que ens plantegem què fem bé i malament. És un exercici molt important de fer tot sovint. Però el que és una persona com aquest noi, que té aquest pensament paranoide més estructurat, aquests no se'n donen compte d'això. És a dir, que al contrari, com us deia, no incorporen una crítica. Una crítica és una amenaça per ells. O sigui, una crítica no incorpora. Llavors, el no donar-se en compte va farcint cada cop més el seu argument, però no va canviant-te'l. Per això que el problema és que el paranoic no se'n dona compte, sinó al contrari. Va confirmant que no se'n dona compte quan parles amb un que no escolta. Però, clar, si a més de no escoltar va fent cada cop més gros el seu argument, això és el que és perillós d'aquests. A més, sembla que són persones molt desconfiades, que tampoc no manifesten realment el seu pensament. Llavors és difícil de detectar i són persones que, evidentment, si no se'n donen compte, no es posen en mans de professionals, llavors no es pot mai preveure una personalitat així que pugui acabar fent massacres d'aquestes. Sí, però fins i tot amb amics, amb la família. Els que tenen aquesta personalitat amb la família són complicats. La confiança, què és la confiança? És la capacitat de compartir els defectes, bàsicament. Clar, aquests, com que no veuen que en tinguin cap, ni tampoc ho volen compartir, són, en aquest sentit, desconfiats. I això és, diguem, l'antipòdic, al revés de la confiança són aquestes persones, que és realment molt cruel ser així, però, esclar, ells ho pateixen i, a més, no en són massa conscients d'això, no? Ell, Breivik, tenia moltes ganes de manifestar el seu pensament a les xarxes socials. A més, l'any 2002, amb altres individus, uns 8 o 9, refunda l'Orde dels Cavallers Templers d'Europa. Com li deia, penja aquestes fotografies vestit amb diferents uniformes, publica el seu pensament. O sigui, ell, de fet, té ganes de... Què busca? Seguidors? Sí, aquestes personalitats són justícies, en el sentit que van recapitulant injustícies o greuges que hi ha al món. I llavors fan un moviment d'erradicar la injustícia. Clar, quan examines en detall, són realment arguments molt superficials, però curiosament és un tipus de pensament que li posa alguns elements religiosos o a vegades etnogràfics o a vegades d'alguns grups, diguem, de cultures especials, es troba que hi ha una capacitat de fer grup. I per què? Home, per una cosa molt senzilla. Són persones que tenen claríssim el món. Imaginem que estem amb alguna preocupació de la nostra vida i llavors veuen i diuen, tranquil, el que passa és exactament això. Com va passar a l'Alemanya de Hitler, un país que estava en un moment molt complicat, però va ser un líder messiànic, en aquest sentit, que ha dit,
la solució és molt clara. Si feu això i això és d'aquesta manera, això està claríssim. Clar, la hiperclaritat va molt bé per passar alguns moments. Els líders molt carismàtics fan aquesta mena de messianisme de que tenen la veritat. A qui no li agrada que et diguin, mira, la veritat és això, amb el complicada que és la vida, de quan en quan que surti un i et digui això, va bé, ara, una estoneta, si això és molt, evidentment es queda com un argument tancat. I aquestes persones que tenen aquesta ideologia et prometen un món millor, et prometen una neteja. O sigui, són persones que redimeixen el món, són messiànics. I clar, això vol dir que poden fer amb la impunitat que parlàvem abans, impunitat vol dir no càstig, una sèrie d'atrocitats en funció d'aquesta missió. Però clar, quanta més universal i més mundial i més gran sigui, per això es diu totalitari, perquè és tot. És a dir, això és el que fa que qualsevol segueix una ideologia que li promet que arreglarà el món. El cas, que encara està investigant-se per la policia, evidentment, ell en un primer moment va dir que havia actuat sol, després va dir que no, que havia tingut col·laboració. Són personalitats que busquen l'individualisme, l'egocentrisme o amb això que parlàvem ara, d'aquest pensament messiànic d'agrupar quanta vegades més gent. Vostè què pensa, que ha actuat sol? Bé, ell és una persona estrictament solitària amb el seu plantejament de vida. El que passa és que a la que s'enganxa en un grup d'aquests es produeix un fenomen molt clar, que és ell fa de líder i hi ha una sèrie de persones que accepten i que els va bé sumar-se en aquest tipus de pensament. O sigui que, encara que ell és sol, i en aquest sentit seria aquest líder solitari, però en canvi té la capacitat de generar una sèrie de seguidors. I això és el que fa que, tot i que jo crec que bàsicament és el seu plantejament, però en canvi té molt de seguidors que segurament ara alguns estan desmentint des del punt de vista inclús d'eliminar que siguin castigats, però segur que té molts seguidors. I ara mateix, si sortíssim al carrer i diguéssim, bueno, qui creu que els musulmans són els culpables de tot? Ens sorprendria de molta gent que en aquesta simple pregunta contestaria. És a dir, aconseguir que hi hagi un grup de dolents i de bons, que es veu en moltes pel·lícules, és una de les formes senzilles i elementals que el ser humà a vegades optem. Aquest problema és que em va fer una professió. Per tant, ell, encara que és solitari, crec que lamentablement pot tenir molt de seguidors hipertranquil·litzats per una solució fàcil. El problema són aquests, els immigrants, els musulmans, com en l'altre costat pot ser al revés. Qualsevol solució tan senzilla, malament. També ha cridat l'atenció que ell pensava que el matarien, que l'abatrien, i que s'estranya que hagués aconseguit fer part del que tenia al cap. Si ja volia acabar morint, o sigui, perquè aquestes persones, bueno, suposo que perquè no se'n donen compte de la seva paranoia, però, o sigui, perquè ja no prenen la decisió abans de cometre aquests actes, no? No, però que el fanàtic, en el fons, en Voltaire en va tratar molt dels fanàtics, és una persona que per la rigidesa de la seva obsessió, que nega moltes coses, és capaç de donar la vida. És a dir, que, en el fons, ell buscava una notorietat mundial. Que ha aconseguit, per cert. I llavors, aquesta notorietat, si a més fa de màrtir, ja s'acosta als màrtirs mortífers que es veuen a vegades en moltes cultures, els kamikazes o les persones bombes. És a dir, que hi ha un punt en el qual hi ha una autoimmolació que serveix per fer el màxim sacrifici. Però, en definitiva, sempre està al servei de netejar el món i de ser ells els que l'han netejat. Aquestes són les dues idees bàsiques que, lamentablement, passen per sobre de la simpatia, de l'empatia, de l'emoció. Vostè a vegades parla de la paranoia contagiosa, no? Com si fos un virus. Sí, de fet, com a fenòmens mentals, el més contagiós és la por. La paranoia és una solució de la por. I llavors, la paranoia, que en definitiva és generar, o sigui, negar que hi ha molts problemes i generar un dolent, clar, això és molt contagiós. És a dir, és el que deia abans, si ara es diu, mira, el problema no és que vostè s'hagi quedat sense diners, sinó que hi ha hagut els americans o els russos que ens han fet no sé què. Llavors ja tenim una explicació. Si projectem amb una solució elemental, clar, per això que la paranoia en aquest sentit és molt contagiós, és un pensament que tothom s'hi pot escriure. Però bàsicament el que és contagiós en el ser humà és la por. La por és quan hi ha hagut aquests atemptats de gas i això, doncs hi ha hagut molts exemples de que la por es transmet des de molt de temps amb col·lectius i, per altra banda, l'altra cosa contagiosa és l'antipor. Per exemple, la paranoia, que és una solució, és una superseguretat, són les dues coses contagioses, la por i la superseguretat. Aquests dos fenòmens
són els dos que més es transmeten. Si ara un té, jo tinc la impressió de que ara vaig amb una tuberculosi i dic, mira, vinc de veure un tuberculós i no sé pas si m'he rentat les mans. Tothom agafarà unes incomoditats estranyes. O parlem de la gripa, que segur que tota l'audiència ho té molt present, aquella paranoia, no sé si pot dir paranoia que hi va haver, doncs que tots ens contagiaríem de la gripa, no? Va ser por, la por de la gripa va ser, que l'OMS jo crec que va ser en aquest sentit realment exagerada amb això, però aquesta por per tant es contagia. Llavors, la paranoia és l'altre extrem. Diu, tranquils, la solució ja sabem que és aquesta, el problema és aquest, hem de carregar-nos els musulmans o carregar-nos aquells, i llavors això, clar, es contagia la por o la seguretat. Són dues coses contagioses. El perfil de persones com Breivik es poden detectar fàcilment al seu voltant, si té un entorn, una xarxa una mica potent, familiar o d'amics, o no? O passen desapercebuts? Bé, el cas d'aquest noi no passa desapercebut, però com que no fa vinculacions massa estretes amb ningú, ningú es queda massa temps, perquè són persones que són molt egocèntriques, sempre es consideren que tenen unes capacitats especials, i estar una estona amb ells has d'estar moltes estones aguantant una persona que es creu que és superior, que té uns valors especials, que els altres no se n'enteren, que els altres no són savis, que som ingenus, tothom, esclar, i una estona amb ell és difícil. Això fa que el seu cercle proper sigui molt petit, perquè no fa vincles de confiança. Sempre és un repte estar amb ell. Sempre ell ha fet tal cosa o tal altra. Clar, llavors, són persones que tenen molt poc entorn immediat i, per tant, són gent que els deixes passar a llarg, excepte que es posin com a líders, que llavors és quan enganxen aquest grup d'acòlits que van tirant, no? Però, en definitiva, sí que es pot detectar com a líders de grups, però, en canvi, en el dia a dia, tots sovint són bastant solitaris i ermitans i no són fàcilment aguantables. La gent no els aguanta, aquestes persones. Quan hi hagi una sentència, una condemna per aquesta persona, vostè com a metge, com a psiquiatre, quin creu que seria el millor tractament, o hi ha algun tractament perquè aquesta persona perdi aquest trastorn que pateix? Home, psiquiàtricament, al ser un trastorn de personalitat tan profund, el tractament i més ja amb aquesta edat, és difícil que pugui fer un efecte. I per tant, home, hi ha pocs tractaments, però en canvi sempre hi ha algun aspecte de reconducció que es pot fer. Ara, aquest és el problema de la psiquiatria forense. És dolent o és malalt? O és les dues coses? Clar, jo podria parlar molt de quin tipus de malaltia té, però és que el tractament d'aquesta part, diguem, socialment o èticament o moralment negativa, té que tenir un camí també propi, és a dir, que no per ser malalt se l'ha d'excusar de tenir un tractament social que, evidentment, de tractar d'eliminar aquesta patologia que ell pot ser que tingui, però en tot cas la seva presència a la societat és un dels problemes. O sigui que jo crec que sí que és un malalt clarament, però que no per això s'ha d'exonerar d'una sèrie de tractament social, d'aïllament i de tractament individual, però que no per ser malalt és innocent de tot plegat, ni molt menys. De fet, aquesta és la principal argumentació de moment de la defensa d'aquest senyor, que està boig. Suposo que ho fa buscant la mínima pena o que tingui després un tractament psiquiàtric adequat. Ja veurem com acaben totes les investigacions, si aquest senyor tenia més suport o no el tenia i què va transcendint d'aquest cas. En tot cas, estem molt contents de les seves explicacions i que ens hagi acompanyat una vegada més aquí al plató de l'entrevista del 324, doctor Bulbena. Moltes gràcies, molt agraït.